el més recomanat per reduir el colesterol. Jo ja em cuidava, tot i així em va sortir colesterol. Em van recomanar Danacol. I em funciona. Està comprovat per la Fundació Espanyola del Cor. I les anàlisis m'ho demostren. Jo el recomano perquè té estudis científics independents. Jo perquè no té sucres afegits. És boníssim. Tasta. Li vaig recomanar Danacol. I per mi, cap funciona millor. Tothom el recomana. Danacol és el més recomanat perquè et redueix el colesterol.